Són les 11 del matí i l'aparcament de ses casetes dels capellans ja està complet. La fama adquirida per la platja d'aquest nucli costaner s'ha convertit en un mal de cap per als residents que diàriament han de conviure amb l'afluència massiva de cotxes. És un desastre l'aparcament d'aquí, perquè si aquí passava qualque cosa, no sé com s'arreglaria. No tenim més que una entrada i una sortida. Està molt de moda i tota la gent ara ja pega per venir. Només venen gent que duen la gelera com en normal, però arriba que no hi caben aquí. La situació era especialment complicada els caps de setmana, per això des de fa 2 anys l'Ajuntament de Muro ha contractat 4 guardes de seguretat per regular l'estacionament. Quan el pàrquing és estable, pues tancant la banda principal perquè no se misifiqui el pàrquing i quan en surt un, n'entra un. Si surten 2, n'entren 2. Els conductors, però, moltes vegades no en fan cas i els residents han viscut situacions de tot tipus. He trobat en situacions de que me demanen per entrar al cotxe, en situacions que m'han entrat al cotxe fins... Ara per què he posat predes? Fins aquí de dins, insultar-me, dir-me que no som ningú, que això no és carrer, que això no és poble ni és res. Els guardes de seguretat han aconseguit posar ordre els caps de setmana, però el problema, diuen els veïns, continua els dies feiners. Per això, l'Ajuntament ja es planteja altres mesures de cara a l'any que ve, com, per exemple, fer que aquest aparcament sigui de pagament o crear targetes per a residents. Seria tancar a l'entrada de capellans, fer que aquest aparcament d'aquí només sigués per la gent de fora, però que sigués de pagament per poder ajudar a pagar la gent que tindríem allà dalt per vigilar. Unes mesures, però, que el consistori encara ha d'estudiar i que no s'aplicarien fins a l'estiu de l'any que ve.